Bon dia, xavalada! Perdó, no, estic completament desquiciada. Jo és que intento buscar noves maneres d'apropar-me al públic i no sé com fer-ho. A veure, no hi ha hagut una merda de desaparèixer aquesta setmana. Mira què passa, eh? Mira'm bé la cara. Ui, quasi m'adormo de l'avorrida que ha estat aquesta setmana, que no ha passat absolutament res. Oh, no, alguna cosa sí que ha passat, alguna cosa ha passat. Però és que clar, jo en aquests moments és quan m'enyoro. Jo m'enyoro de quan la Dulceida es va divorciar, de quan es van casar totes les influencers. És que ara ja només ens queden divorcis i fills. Bueno, no, les noves influencers, les noves fornades encara es poden casar. Noves fornades que venen potents i que a més n'hi ha moltes. Perquè el TikTok a mi em passa que estic allà mirant i dic, ai, a veure aquesta noia aquí, és que té molts likes, 1 milió de seguidors. Dic, ah, bueno, segueixo. Ai, mira, una altra noia, 1 milió de seguidors. I totes a nivell d'Espanya, i tothom amb 1 milió de seguidors, 2 milions de seguidors. Lo del TikTok és surrealista i s'ha de tenir molt en compte que 1 milió de seguidors jo crec que són com 10.000 seguidors a l'Instagram, perquè és que si no això no s'entén. No pot ser que tanta gent sigui influencer, és que col·lapsarem el mercat. Ha d'haver-hi algú que compri els productes que aquesta gent venen, ens estem retroalimentant com uns psicòpates. En tot cas, fet aquesta reflexió, que de vegades s'ha de reflexionar, xavalada, fet aquesta reflexió, jo avui volia parlar en general de l'amor i de les relacions amoroses que mantenen les nostres influencers, les clàssiques, les de sempre, perquè són les que a mi m'agraden més. La Paula Bono, per exemple, sabem que està amb el nedador aquell, imaginem, més que res perquè no se la veu tan desquiciada com acostuma a estar quan ho deixa amb algú, i aquest noi feia pinta que li importava, i si està... O sigui, va haver-hi com una època que penjava moltes cares d'ell, que era com, ai, que ensenyarà la cara, que ensenyarà la cara, que ensenyarà la cara, i no la va acabar d'ensenyar mai. Aleshores, a partir d'aquí, ja és com el moment on va deixar-lo d'ensenyar, ja ni sense ensenyar la cara, no l'esmentava ni sortia tant, però jo crec que segueixen junts, perquè la Paula, quan ho deixa amb algú, es torna Coco Chanel total. Aleshores, Déu dirà, però jo crec que encara segueix amb el seu nòvio. Llavors, la Maria Pombo també segueix amb el seu nòvio i se'n van anar de viatge junts a Dubai aquesta setmana. Van penjar aquest Instastory explicant que els havia sentat tan bé, que havia estat tan xulo, que tal, que les relacions de parella, no sé què. Una altra que també van explicant com està amb la seva parella és la Laura Escanes amb el Risto, que va penjar aquest Instastory. I a veure, parlem d'aquest Instastory, perquè aquest Instastory, la maneta de nòvio, sí, tot va bé i tal, però és que és un Instastory de viure en una altra realitat, de sí, tenim la casa a la Cerdanya, tenim ara el pis gran a Madrid, deixem el pis gran de Barcelona i ens ha de fer un pis petitó a Barcelona. La gent no pot pagar-se ni un pis petitó a Barcelona i ella està en plan... Jo entenc que és la seva realitat i que ella només explica la seva realitat, eh? Però realment és que tu ho mires i és frustrant com a consumidor de les xarxes, perquè és evident que tu mai podràs tenir un pisazo a Madrid, un piset a Barcelona i una casa, perquè té una pedaço casa a la Cerdanya. I és com de dir, i no, el que no devem saber, eh? Però bueno, o sigui que jo entenc, o sigui, de veritat ho defenso perquè entenc que ella pues, el que fa és explicar la seva vida i les seves coses i tampoc ens mentirà i ens dirà que té només un piset a Barcelona, però clar, és xocant com a consumidor, la veritat, i no m'estranya que la gent després tingui frustracions perquè és que realment veient aquest tipus de referents a les xarxes, aquí és una mica turuleta. La veritat. La Laura Escanes també va penjar molts Instastories l'altre dia sobre per què no li posava, o sigui, per què no ensenyava la cara de la seva filla. Ja ho sabíem, o sigui, és que és perquè té lògica. A mi també jo crec que també és un tema, no vull dir això de la Laura, però clar, el Risto ja no ensenyava el seu altre nen, llavors jo crec que aquí hi ha una qüestió de dir, bueno, com que encara que la Laura li hagués fet il·lusió ensenyar la nena, el Risto hagués dit no, perquè és que és l'opció correcta. Bueno, jo estic molt a favor de no ensenyar els nens perquè és que si no els estàs condemnant. Ja en tens prou tu de ser una estrella del rock com per condemnar el teu fill perquè el coneguin al col·le, saps? És el que deia ella. Ja amb el cognom ja és un pes prou gros. Llavors, tot i això, i tot i que entenc per què no l'ensenya, jo crec que ha de ser una mica raro per ella, que ara es comença a fer molt amb la Maria Pombo i totes aquestes que ensenyen totes al nen com boges. La Maria Pombo, jo el seu fill, me'l trobo pel carrer amb 10 nens més i sé quin és. O sigui, el tinc mastegadíssim, el conec com si fos de la meva família. Llavors, amb el contrast amb aquest tipus de noi amb qui ara es veu, jo no sé com ho deu viure això ella. A més, o sigui, segur que en algun moment té ganes d'ensenyar la seva nena i dir la meva nena també és així de guapa com el Martín Pombo. No ho sé, no ho sé. No ha de ser fàcil.
Una altra que sabem que està enamorada és la Jeanette, i a mi la Jeanette em fa patir una mica perquè penso que és probable que encara estigui enamorada del noi amb qui ho van deixar, el noi de l'estatus de la cara, que van tenir com moltes anades i moltes vingudes. És el típic nòvio que no t'acabes de desprendre, perquè encara a vegades fan stories com etiquetant-lo i tal, com d'amics, però tothom sap que mai s'és amic d'un exnòvio de veritat. Sempre hi ha coses rares, o sempre hi ha mal rotllo, si no n'hi ha és que esteu enamorats, o sigui, passen coses estranyes. Sobretot amb tan poc temps, eh? Amb el temps ja tot això es pot solucionar, però és que aquesta noia fa 5 mesos que ho va deixar amb aquest noi, o 4. Llavors és que és impossible. I clar, posa, estàs enamorada? I diu, verdadero. Bueno, clar, gente, clar que verdadero, està enamoradíssima aquesta tia. Ja per últim també m'agradaria parlar un moment d'Alba Reche i Natàlia Lacunza, perquè va haver-hi molt de safareig amb el Val, i a veure si s'havien estat juntes, si no havien estat juntes, tal. Jo no sé si van estar juntes o no van estar juntes. Sé que ara no hi havia cap estímul d'illes a les xarxes socials i que, en canvi, l'altre dia la Natàlia va penjar aquest Instastory felicitant-la. Ha canviat alguna cosa, perquè jo crec que, o sigui, és evident que elles ja no es portaven bé, o s'estan fent les misterioses, que no ho sé, no se sap, aquestes coses no se sap, potser s'estaven veient cada dia i no ho sabien, però no penjaven res. De fet, quan els hi preguntaven a les entrevistes estaven un punt incòmodes, no sé què, tal, i en canvi ara ha penjat aquest Instastory de manera com lliure i desavergonyida, no ho sé. I res, nois, fins aquí els safarejos d'avui. Espero que la setmana que ve hi hagi de cop i volta uns safareigs gordíssims que ens faci caure així tam, tots de cul, perquè realment ens ho mereixem. Una abraçada molt grossa i un petó.